I tant, cap problema, cap problema. Vinga, aneu fent. Claro. Hola, bona tarda. Hem de somriure, eh? Ah, vale, molt bé. Va. Vosaltres el que vulgueu, no? Que vam anar. Sí, home, sí. Vam anar. Ei, a segona fila, que somriguin. Hola, hola. Hola. Estan, estan xerrant allà, ni se n'entén. És igual, és igual. Ja apareixerà. Suposo. Això és per passar llista, eh? Yo creo que es que no se escucha, no lo entiende. Decimos que hay algo. Si voleu, sí. Si m'atropellen, aviseu-me. Fins allà arriba això. Ben guapo, sí, sí, ben guapo. Bien guapa. Abans de que plogui. Oh, pues la pasamos, se va por todo. No, ja ho sé. Hoy no creo, pues este no lo verá. Y bien guapas. Posarem el nom de cadascuna, eh? A veure si m'agafen a mi. Sí. ¿Eh? Això, això és el que s'ha de mirar. Está casi todo lleno ya. Bueno, es igual. Hola, eh? No seremos tan guapos, eh? Senyor Enric. Venga, vostè. Això, això, la foto, foto. Potser és el més veterà, vostè, no? O no? Bé, clar. Sí? Ho és? Ho és el més veterà? Jo crec que sí. Bé. Aquí s'acaba, Càritas? Aquí. Bueno, doncs ja està. Vosaltres també? Aquí s'acaba.